Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com vam dir als nostres 38 programes anteriors, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i en esta 39a edició no anem a fer diferent. Bueno, però si és un programa de trellat, jo no sé què faig així. Bé, t'hem convidat i te toca presentar-te. Bé, no sé, sóc Xavier Heras i sóc periodista o me considero periodista i visc en Anglaterra ara mateixa. Vius en Anglaterra, encara que eres de Silla. Sí, sóc de Silla, exactament. I caldrà comentar-nos també en esta entrevista este meravellós escenari que ens toca a la gent de 20 i pocs i 30 i tants, que és el d'acabar fora de València o d'Espanya. Sí. Bé, no és la primera vegada que emigre. Uh-huh. Ja ho vaig fer l'any 2005-2006, va ser, me n'anir a Anglaterra també. Després vaig anar a parar a Àustria i d'ahir me n'anir a viure a Eslovènia. No està gens malament. Jo la teua etapa en Ljubljana, que crec que es diu la capital d'Eslovènia, sí que la coneixia. I si vols, pues mira, ja que hem tractat aquest tema, comencem l'entrevista per així, no? Tu tindries per aquesta època, tu eres del 88, no? Con sí. Lo qual tindries poc més de menys de 20 anys, inclús. De 9, 20 anys tenia. I acabares en Eslovènia sense saber eslovac i tant de coses. Eslovac és d'Eslovàquia. Sí, bé, efectivament, arribi allí, no sabia parlar res i quan vaig eixir d'Eslovènia tampoc sabia parlar molt bé, lo típic, hola, com estàs, demanar una cervesa en el bar i frases de, diguem, pues, per eixir al pas. Uh-huh. Ahí, bàsicament el que parlàvem era més italià i anglès. L'italià a Eslovàquia està tan... Eslovènia. Eslovènia. Està pegat i n'hi ha una part d'Eslovènia que és Koper, la zona, efectivament, la zona que està més pegada a Trieste, parlen italià. Tant als mitjans de comunicació també com al carrer. Encara es parla, no? Perquè després sí. De la Segona Guerra Mundial, com tots sabem, allò ja va ser... Això va ser com va ser. Molt bé, doncs comencem l'entrevista, no? Podem parlar-nos. Tu has dit que et consideres periodista esportiu i diguem que els teus inicis en el periodisme són això, no? Fent cròniques en cròniques esportives. Sí, comenté que me considere... No tinc la titulació, no vaig acabar la carrera, però duc uns quants anys ja treballant i col·laborant en pàgines web, en periòdics, en ràdios... vaig estar també col·laborant al Llevant Unió Esportiva i vaig començar la carrera l'any passat. Va ser un poc estrany perquè la carrera em sembla prou interessant, però no em veia fent-la. Tinc 27 anys ara mateix, vaig fer la prova d'accés per a majors de 25, llavors també la diferència d'edat en la resta de companys i tal. I no sé, és una etapa que no ho veia molt clar, vaig fer maletes i me n'anir a Anglaterra. Mm-hmm. Parlarem més abans d'Anglaterra, no? Abans de fer les maletes i fins i tot abans d'entrar a fer aquesta prova d'accés, tu ja havies col·laborat en molts mitjans, no? I com has dit, també havies col·laborat en el Llevant Unió Esportiva, que és el, diguem, el club al que tu dones suport. Sí, sí. Mm-hmm. Sí, soc del Llevant. I també podries comentar-nos un poc, no?, la teva experiència també col·laborant, perquè si has col·laborat en el club també és una cosa a comentar. Sí, bé, estava ficat dins dels voluntaris, que és una associació que duia la mateixa delegació de penyes, i com sabien que m'agradava el tema periodisme i demés, doncs me van cridar per fer un programa a la ràdio del club. Van començar a fer el programa, es deia, com es deia, Juega la Grada, i a la ràdio del club també tenien un programa de futbol internacional que parlaven de la lliga anglesa, de la lliga alemana, de la lliga italiana i francesa i demés, i vas preguntar, escolta, si vos fa falta algú, vull dir, a mi m'agrada. Tot i que jo sóc més de la Premier, com bé sabràs, però em va tocar parlar de la Bundesliga, però cap problema, el que faci falta. Ja sabem que a tu el que t'agrada també és tots aquests temes més internacionals. I vaig, ja tens experiència en la ràdio, també havies fet cròniques de futbol, podem dir de pràcticament, no?, qualsevol divisió.
Sí, sí, he estat... Bé, a mi és que m'interessa el futbol més enllà de lo que és Champions o Barça-Madrid o... Bueno, això sóc del Llevant. M'agraden més els equips xicotets i també vaig a veure el Silla, que és l'equip del poble, que enguany jugarà en tercera divisió, per primera vegada en la història. I sí, llavors vaig estar escrivint, vaig estar cobrint partits també de categories inferiors. I de, precisament de categories inferiors era del que parlaràs, no? Una volta passes a Anglaterra, sí. Les teves primeres col·laboracions són en un mitjà d'allí molt especial que se dedica precisament, no?, a parlar de categories inferiors de futbol. Bé, la primera col·laboració que vaig fer va ser per a una revista que es diu Pickles Magazine, sobre un equip de tercera divisió d'Astúries, uh-huh. L'Unión Club Ceares. Sí, el Ceares, que és molt conegut, no?, pel seu... Diguem, el seu model econòmic alternatiu. Sí, i també són molt, diguem, anglòfils, com jo mateix, i tenen molta... Se'ls veu al camp, els eslògans que utilitzen són molts en anglès i amb molts lligams amb les illes britàniques. I creia que el tema podia interessar, es va interessar, vaig escriure l'article i es va agradar. I a partir d'ahir pues, he intentat anar fent cosetes. Quan Gary Neville va fitxar pel València... me va aixir l'oportunitat de fer un xicotet text sobre ell per al Levante i es va publicar. I res, no sé, al principi va ser molt complicat perquè arribar a un país nou, tot i que sabia l'idioma i tot i que jo pues, estic molt ficat en el que és cultura anglesa, llibres, televisió, cinema, futbol, música, evidentment, això va ser que me resultarà més senzill comparat amb altres... amb altres espanyols o altres emigrants d'altres països que estan allí. Visc a Manchester ara mateix i també ajuda que, almenys l'experiència que he tingut jo en la gent de Manchester ha sigut sempre molt agradable i és una gent molt, molt receptiva i molt, molt oberta. I coses de la vida, vaig acabar treballant en un equip, estic treballant en un equip de la Premier League. Un equip xicotet o un equip gran? Com el definiríem? És un equip molt gran. És un equip molt gran. És el Manchester City, uh-huh. I m'està donant l'opció d'aprendre moltíssim. Uh-huh. Parlem del Manchester City, no? Perquè exactament tu allí com entres? Vull dir, entres en el teu currículum, però el teu currículum eren 4 articles o com estava el tema? Duia ja 3-4 anys escrivint, però també havia molt de temps era escriure en blogs i escriure en pàgines web que... Vull dir, està bé, però tampoc... El currículum no reflecteix com que havia estat algun mitjà important ni res. I, de fet, el currículum el que ficava era que havia començat a la universitat, però no l'havia acabada tampoc. I així en tot me van agarrar. Necessitaven algú que fera cròniques en castellà, necessitaven algú que tirara una maneta a l'hora de traduir en entrevistes, en rodes de premsa, en dur la informació del club. I si a banda, pues, parles valencià o parles català, amb l'arribada de Pep Guardiola, pues sempre és un plus, perquè, clar, a les rodes de premsa, s'esperava i, de fet, ha sigut això. Han arribat molts periodistes catalans, que, evidentment, li pregunten en català, li pregunten en espanyol, la resta de periodistes espanyols, i llavors pues, necessitaven una persona que poguera treballar en les tres llengües. Mm-hmm. De tota manera, tu, quan arribes al Manchester City, estem parlant de... Estem parlant de finals de febrer. Finals de febrer. Passada. Que qui estava d'entrenador era Pellegrini. Que òbviament també parlava castellà, està Otamendi, està Silva, sí. n'hi ha molts jugadors, Jesús Navas també, el Kun Agüero, evidentment, uh-huh. Willy Caballero, no, un fum de sud-americans i uh-huh. d'espanyols allà. I suposa que en l'equip tècnic també hi hauria molta certa colònia castellano parlant. Sí, els ajudants de Pellegrini també eren sud-americans. Igual que ara Guardiola, la majoria d'ells, sí, tots... menys un, crec que són catalans. Uh-huh. Mm. I bé, tu arribes en un moment en què estava Pellegrini, però ja s'estava tantejant el terreny de fitxar a Guardiola, no? Jo quan vaig arribar ja s'havia anunciat que es fitxaria a Guardiola. No sé, va ser un moviment un poc estrany, però el que es buscava també era llevar debats i llevar portades de periòdics i que es deixara de xerrar de si Guardiola ve, de si no ve, per a que l'equip poguera concentrar-se. Mira, sí que vindrà, però ara anem a seguir treballant i anem a per tot. Mm-hmm.
I bé, com tu bé dius, no? És arribar i encara que pot ser la teua adaptació és el més fàcil que d'altres, suposo que també arribar seria arribar en tots els sentits. Clar, la meva adaptació va ser més fàcil a l'hora de comunicar-me, a l'hora d'entendre-me amb la gent. Però això no lleva que me costarà al principi trobar un treball. De fet, estava treballant en una tenda de roba en el magatzem. Lloguer el mateix, trobar casa també em va costar prou. La veritat és que me n'aní, vaig fer les maletes i me n'aní, i la veritat és que no estava gens preparat, no ho havia fet molt bé. Per això, no sé, crec que és molt important. Després també la gent que he vist per allà, és molt important, crec, anar-se'n amb ganes. Vull dir, m'he trobat molta gent que... Pues mira, la situació és com està i me n'he tingut que vindre així a buscar feina, a veure què és. I aquesta gent no... Li costa molt més. Has d'anar de... Vaig a on vaig i facis el que facis, has d'anar a menjar-te el món, si no te quedaràs a meitat camí. Si vols, parlem no, també del procés de, precisament, no, d'allò que en Anglaterra es coneix, i els països anglosaxons es coneix com a un expat. Sí. I diguem, no, vull dir, perquè tu arribes directament a Manchester. Sí. I clar, te trobes en que no tenies lloc per on dormir, no tenies feina, no tenies ingressos. Clar, evidentment. Però sí, el terme expat a mi me causa molta curiositat perquè és la forma que ells tenen de referir-se als anglesos que viuen, bueno, als britànics que viuen fora de les illes britàniques. Però la resta no som expats, sinó que som immigrants. No sé en quin moment se fa una diferenciació, però vaja, passa també el mateix a tots els llocs. Així no tenim aquesta diferenciació, però sí que, evidentment, pues, tenim els que se'n van, com, bueno, no sé si dir ben vistos, però sabem que la gent que se'n va és perquè així no troba feina, i després pues, també s'utilitza el tema de la immigració, de la gent que ve així, per a fer por, igual que ha passat al Regne Unit, sobretot en la campanya esta del Brexit. Els debats es van centrar principalment en tema immigració. Així hi ha molta gent que no és britànica, la Unió Europea el que fa és que obri les portes i deixa que vinga tot el món, la Unió Europea ens està costant, crec que ficaven 300... Bueno, no vaig a dir xifra, perquè com no la sé, millor no... Sí, però anava pels vols, no 300 però... milions de lliures, més de 300 milions de lliures per setmana. Per si setmana. No. Doncs va guanyar el referèndum, l'opció d'eixir-se'n, i hores després de conèixer-se el resultat ja estaven desmarcant-se de no. Jo, Nigel Farage, per exemple, el president de... Bueno, ho va deixar, però era el número 1 de UKIP. Hores després de conèixer el resultat, mentre li preguntaven què anaven a fer en aquests diners, i va dir que ell en realitat això no ho havia dit mai, que no... que això era una cosa que havia fet la resta de l'equip de la campanya, però que ell, això mai ho havia dit perquè ell sabia que això era mentida. I van començar tota la resta a fer el mateix. I de fet ara mateix els principals personatges que van estar apoyant l'eixir-se de la Unió Europea se n'han eixit dels seus càrrecs. Han dimitit la majoria. Nigel Farage... Boris Johnson també, que és, bueno, Boris Johnson és parlava que podria arribar a ser el primer ministre d'Anglaterra, o sigui, del Regne Unit, però finalment ha sigut Theresa May, i podria ser una Margaret Thatcher 2.0, així és que... Una Margaret Thatcher 2.0 fora d'Europa, de la Comunitat Europea... Sí, però n'hi haurà que veure també com evoluciona tot, perquè sembla complicat. I, evidentment, la Unió Europea, pues, no sé... Bueno, és difícil preveure què pot passar, però jo, des del meu punt de vista, crec que és complicat que s'arribi a donar, o almenys que s'arribi a donar amb pocs anys. Vull dir, mínim de 3-4 anys no va passar res. I ja a partir d'ahir ja caldrà veure com han anat les negociacions o com es presenta el panorama. I no sé, un poc incert, la veritat.
La veritat és que és curiós, no? Una campanya electoral on qui guanya, el primer que diu només eixir és que ell no ha dit mai que això anava a ser aixina. Tu que has viscut, no?, eixa campanya electoral, podem dir que ha sigut una campanya electoral on la gent anava poc informada o fins i tot desinformada? Ha sigut una campanya electoral prou, diguem, molt televisiva, diria jo. Ja abans d'anar, evidentment, com he comentat abans, estic molt interessat en tant en la cultura com en la música, com en el cine, també en la política britànica. Tots els debats, totes les campanyes prèvies sempre havien sigut molt de, diguem, més de diàleg que de dir-se coses uns als altres. En canvi, en esta campanya ha sigut més dir, doncs tu has fet això o tu dius que no sé què, nosaltres anem a fer una altra cosa, fins al punt de que s'ha creat un clima prou tens, la veritat, entre, pues, evidentment, la gent que vol eixir i la gent que no vol eixir. També és curiós el tema del Brexit perquè no va haver partits. N'hi havia gent, per exemple, del Partit Conservador o del Partit Laborista que estaven, tot i ser del mateix partit, estaven enfrontats, diguem, en aquest referèndum, perquè n'hi havia gent que valorava les opcions i elegia una o altra en forma al que ells pensaven i no en forma al que el partit els deia. Uh-huh. I ha sigut molt hauria sigut més interessant si els debats no s'haguen produït d'aquesta forma, però vull dir, perquè me dona la sensació que s'ha tendit a comentar que és com si l'esquerra volguera quedar-se a la Unió Europea i la dreta no. Quan n'hi ha molta gent, de fet, David Cameron optava per quedar-se a la Unió Europea i molta gent d'esquerres també volia eixir-se de la Unió Europea perquè uns veien la Unió Europea com el gran exemple del capitalisme i que els drets dels treballadors no estan gens protegits i que volien eixir-se'n, però per altra banda també gent d'esquerres dient que els drets dels treballadors estaven més protegits si estaven dins de la Unió Europea, que sí que la Unió Europea doncs és el paradigma del capitalisme i que n'hi ha moltíssimes coses a canviar, però que estan dins es pot treballar de millor manera. Llavors ha sigut prou interessant, la veritat. Uh-huh. Aleshores podem dir, no, que eixa imatge que tenim, no, del parlamentarisme britànic en esta campanya, diguem, que ha esclatat per les aires i que estaria més a prop d'una campanya electoral, per entendre-nos, d'unes eleccions generals espanyoles. Sí, sí, ha sigut una campanya molt a l'espanyola, diria jo. Sí, la imatge, diguem, d'anglesos aixina més recatats i més... No ha sigut aixina. No ha sigut aixina esta volta, en realitat. Uh-huh. I pel que fa a conseqüències, com a mínim un mes després del referèndum, podem dir que a curt termini no n'hi haurà ninguna o que caldrà esperar a veure. Clar, les primeres conseqüències han sigut totes les dimissions, la necessitat de trobar un nou primer ministre, nova primera ministra en aquest cas, i el que he comentat abans, ja veurem com evoluciona tot, però sembla que serà un procés lent. Mhm. I una altra de les conseqüències és que Escòcia torna a demanar un nou referèndum, sí. I també sembla que Irlanda del Nord hi ha gent que, i hem d'entendre que hi contesti que era prou sectari, n'hi ha gent que està començant a plantejar-se si Irlanda hauria de ser unificada. No crec que siga una idea majoritària, però sí almenys és interessant que un país tan dividit, no a nivell ja de fronteres d'Irlanda a Irlanda del Nord, sinó en temes polítics i religiosos també, es planteja la Unió pel fet de, pues, escolta, nosaltres volem estar en la Unió Europea. Si no pot ser amb les Illes Britàniques, haurà de ser amb Irlanda. I Escòcia el mateix. Ells volen estar a la Unió Europea i el dia següent de donar-se, o el mateix dia, perquè Anglaterra, bueno, el Regne Unit, el resultat de les eleccions se donen ja de matinada, llavors ja aquest mateix dia, la líder de l'Scottish National Party va dir que farien un referèndum per la independència. Entre altres coses perquè Escòcia era majoritari, sí. l'estell, no? A Escòcia i a gran part del Regne d'Anglaterra, a Irlanda del Nord, si no m'equivoque també, el Leave, l'opció d'eixir de la Unió Europea era més del sud d'Anglaterra, més de... En realitat, més de zones, diguem, més rurals, que
a mi em sembla molt curiós perquè sol passar, no sé per què, però sol passar que allà on la població immigrant és menor n'hi ha més rebuig cap a la immigració. És un... No sé què pot passar ahir, no sé com pot estar el tema, però mira... Només cal veure les eleccions municipals de Londres. Clar. De fet, l'alcalde de Londres és el primer alcalde musulmà de la història. Uh-huh. I és d'origen, suposo que serà... Asiàtic. Asiàtic. Uh-huh. Molt bé, doncs, i és el panorama en què més o menys has trobat només aterrar a un país nou. Sí. I tornem a parlar, no, del tema del primer minut quan arribes allí en la maleta posada, que no tens lloc on dormir, no tens treball, no tens ingressos. Què és el que fa uno d'estos immigrants que diguen que per culpa seu ara el Regne Unit ja no forma part de la Unió Europea, uno d'estos malvats immigrants que se dedica a trencar pràcticament Europa, què és el que fa el primer dia? El primer ha d'anar ben preparat. A nivell econòmic i a nivell de saber on va passar els primers... almenys el primer mes. Jo no vaig fer, de fet, el meu viatge comença a l'aeroport de València amb la seguretat cridant-me per megafonia perquè m'havia oblidat el DNI, el control de seguretat. Així és que, per favor, aneu preparats i no feu coses com aquestes. Bé, ara ja no podràs anar amb el DNI només, hauràs de treure el passaport. Bueno, de moment sí. Així he pogut vindre només amb el DNI. Ja veurem què passa a la tornada. Bé, és relativament senzill. Bé, no vaig a dir senzill, però si tens un nivell d'anglès mínimament bo, és senzill trobar una feina, això sí, feina de fregaplats o de cambrer o en una tenda de roba o... Però vaja, és una opció genial per a anar començant. Trobes una feina d'estes, trobes una casa, un lloguer, i a partir d'ahí pues, pots anar buscant feina, diguem, de lo teu o feina que t'interessa més. I, no sé, jo trobo que és molt interessant viatjar a un lloc que t'agrada. Si, perquè si vas per eixir al pas, perquè necessite... Evidentment, si emigrem és perquè necessitem diners o perquè necessitem unes oportunitats que així no podem trobar. Però és molt important saber que on anem, pues, quin tipus, diguem, quin tipus de vida tenen, com és la gent o què sol fer. No dic que sàpiguem ja davant mà totes aquestes coses o com funciona un país sencer al que, pues, evidentment, no tindràs tanta informació com quan ja vius allà, però sí interès i ganes, sobretot moltíssimes ganes, arribar, diguem, en plan màrtir, en plan que mal que tinc que estar així, que mala sort, que mal o altre, no ajuda perquè és difícil, és molt complicat, estàs fora de casa, no coneixes absolutament a ningú i estàs en un país que no és el teu, no coneixes els carrers, inclús baixar a passejar. Jo, per exemple, una cosa de les que més he trobat a faltar és baixar a passejar per el Carme. Baixar a passejar per un lloc que coneixes, que t'ajude a refrescar la ment, a pensar... no sé, fins i tot això pot ser complicat, perquè com no coneixes les zones, pues fins a que t'habitues a vaig per ací, vaig per allà, doncs has d'estar molt pendent de tot. Conduixen per l'esquerra, això a l'hora de creuar i a l'hora de... sobretot, jo no conduïsc, no tinc molt problema en aquest sentit, però imagina que ha de ser complicat també. A Londres almenys sí que els pas de vianants sí que posen lo de look both sides. Sí, a Manchester també. Mm-hmm. Suposa que serà per alguna cosa. Sí, sí. Alguns sí. Problemes s'hauran tingut. Molt bé, i si vols parlem de... No, com tu has dit, comences a lo millor en una feina més per eixir del pas, no? I comences a poder treballar de lo teu. Parla'ns un poc de les teves primeres col·laboracions en mitjans esportius. Bé, com vas dir, bueno, com he dit abans, al fitxar el València Garineu em va eixir l'oportunitat de fer un reportatge sobre la ciutat de Bury, que és d'on és tant Garineu com Phil Neville. Uh-huh. I bé, va ser molt interessant. Venia a la ciutat, vaig xerrar amb la gent, vaig fer fotos, vaig escriure el reportatge i el van publicar. Si no m'equivoco, va eixir fins i tot un xicotet esment en portada? Crec que va eixir una cridada, però en la portada de la secció d'esports, no en la portada principal. Crec que es va publicar un dilluns,
i fan un suplement especial d'esports i crec que ahir és on vaig fer la cridada. A banda d'això, també tinc un projecte que es diu Highbury, i per a aquest projecte doncs, anava anant a partits, anava anant escrivint, anava contant històries del que veia, del que passava en els partits de futbol, perquè, bé, este projecte no és en plan notícies o cròniques de partits, sinó més reportatges, més un joc per a llegir tranquil·lament, i la idea era doncs, fer aquest tipus de reportatges. Pues, què passa en un camp d'un equip de tercera divisió en un derbi en Copa? Pues, a mi vas fer fotos, vas veure el partit, vas estar entre la gent i vas fer el reportatge. I això és autobombo brutal, no? Lo de no, de perquè d'aquesta forma, com no, estem repassant la teva trajectòria i tu efectivament eres un dels fundadors de Highbury, que és un mitjà digital de futbol, diguem, de futbol sesudo, que ja s'ha posat prou de moda, no? N'hi ha molts referents internacionals també a nivell estatal, el clas més clar és Panenka, que hem tingut així alguns dels seus col·laboradors. I diguem que Highbury és un projecte que tu eres dels fundadors, comences aquest projecte quan encara estàs en València. Sí. De fet, fèreu una gran presentació en València. Sí, vam fer un esdeveniment en la llibreria d'Adà, en Movim. I diguem que comences, clar, comences parlant de futbol d'ací i arriba un moment en què comences fora, tens també l'oportunitat, no?, de parlar de futbol anglès. Fèiem molts reportatges, és gent que està... Hi ha també gent de Madrid, hi ha gent de Barcelona, hi ha gent de Lugo. Fem molts reportatges a nivell, diguem, regional, els equips dels nostres pobles o els equips del voltant, equips humils, també fem, evidentment, d'equips grans. També molt de futbol internacional. Jo, evidentment, com m'apassiona el futbol anglès, pues ja estava fent reportatges i entrevistes del tema. Però, clar, una volta estàs allí ja és molt més senzill, és molt més fàcil accedir a la gent crec que queda un treball molt, molt millor. I diguem que aquest és el teu portfolio. Sí. I on comences a moure-lo? Comences directament a anar al Manchester City a moure-lo allà o primer provares... No, vaig estar, inclús abans d'anar vaig estar enviant mails a periòdics anglesos, a revistes angleses, a periòdics espanyols i ràdios espanyoles, en plan si els interessaria tindre corresponsal allà, també a mitjans sud-americans. Però no se m'obrien portes. Alguna col·laboració, com la que he comentat abans del Levant, però, o sea, del Levante, però no hi ha res, no hi ha molta cosa. La de la revista anglesa que vas comentar, i llavors pues, me vaig enterar que el City necessitava a algú que farà aquesta feina i vaig deixar el currículum i mira, molt mal tenen que estar perquè m'agarren a mi. O molt bo has de ser tu per a que t'agarren a tu. No, me. I bé, diguem això, no? T'agarren al Manchester City en febrer? Sí. I arribes a una temporada començada. Com és el teu aterratge ara ja no a un país nou, sinó a un nou equip? Bé, el primer partit va ser un Manchester City-Tottenham, que per a començar està prou bé. Està genial. I després, doncs, pues, anar fent... cobrint les notícies diàries que sortixen que eixen de l'equip, traduint comunicats, traduint també entrevistes a jugadors, pues, com hem comentat abans, hi ha molts jugadors de parla espanyola que igual el seu nivell d'anglès no és molt, molt avançat o se sentixen més còmodes. Si ho fem així, amb mi com a traductor, i així he anat fent. En un principi, diguem, no, fas totes aquestes tasques, les fas per a la versió en castellà, sí, que ja existia, no?, prèviament. Sí, sí, sí. A la teva arribada. I diguem que comences en la versió en castellà i fas això, no?, fas les cròniques del partit, dus les xarxes socials i fas tasques de suport als jugadors castellanoparlants que pugui haver a l'equip. Exacte. I arriba, diguem, el teu moment de fama, no? No sé jo si voluntària o involuntària, que és quan arriba Guardiola. Arriba Guardiola i traguem el Twitter en català. Efectivament. I ahir tornes a aparèixer al Levante, podem dir. Sí, sí, curiós. Sí, el club va decidir fer un Twitter en català per pues, un gest com a... Pues, el Manchester City té comptes en... Ara crec que són 14 llengües distintes, incloent evidentment l'anglesa. Decidiren fer un gest
de cap als seguidors de Pep Guardiola, cap al propi Pep Guardiola, i vam crear el conte en català. Uh-huh. I ara estem ahí treballant. Uh-huh. I bé, va sigut notícia en el Levante, en plan un xicón de silla dur tot això. Sí. I anem a centrar-se en el que serà la teva feina. És una temporada nova, en aquest sentit ja no arribes tu a mitja temporada, sinó que tu es, diguem, sí, has començat a fer la pretemporada, sí, també. La meva pretemporada, diguem, que comença en febrer, no? Uh-huh. Vaig ser un fitxatge invernal. Sí. Sí, esta temporada començarem, de fet ja hem començat des del principi, ahir ja n'hi hagué partit. I la lliga començarà prou pronte també, però... Sí, la veritat és que personalment m'il·lusionava molt perquè m'arriba l'oportunitat de poder viure, o sigui, me paguen per escriure de futbol i me dona per a viure, vull dir. És que, no sé, és, ja està, vull dir, ja està. I sí, moltes ganes de viatjar a altres camps, moltes ganes de fer més entrevistes, moltes ganes de veure com evoluciona l'equip també en la Champions League. A veure si em deixen viatjar a algun partit, no crec, però estaria molt bé. Home, igual si n'hi ha, no?, enquadrament amb algun equip de la Lliga Espanyola, a València no podràs vindre malauradament, però no. Igual sí que fas falta per a traduir o... Pot ser, o el Villarreal ha entrat a Europa League. Sí, crec que sí. Si el City cau o... Esperem que no caiga, no? No, esperem que no, esperem que arribi lluny. I bé, com comentem, tu estàs de pretemporada, mai millor dit, i com ha sigut l'arribada, no sé, de Guardiola o del seu equip, també? Com si fos una estrella de rock. Mm-hmm. És a dir, generalment són els jugadors els que atrauen tots els focus, tota l'atenció, i són els que les seues presentacions són més grans, les típiques d'un estadi ple, el jugador saludant, fent tocs allà a la xespa... I el Manchester City va decidir que per a la presentació de Guardiola calia fer una algo més gran i van organitzar un cap de setmana en el que van llançar de forma oficial el nou escut, van presentar les equipacions i van fer un fum d'activitats a la mateixa, diguem, ciutat esportiva, que està molt prop del centre, no és com la del València, que està a Paterna, la del Llevant, que està a Bunyol. I es va crear moltíssima expectació, molts mitjans de molts països. Crec que eren 7.000 persones. 7.000 persones anaren aquest cap de setmana a disfrutar de les activitats i a veure a Guardiola el que tenia que dir. I va ser molta feina, en realitat. Va ser molt gran, però evidentment les coses grans requereixen molta feina. Però va ser tot molt bé. També podem dir, no?, que és aquest tipus d'activitats que ara estan començant a posar-se de moda dels clubs, de precisament estar més a prop dels aficionats en una època on els futbolistes estan a un altre nivell. Hmm. Sí, els futbolistes sembla que... N'hi ha de tot també. N'hi ha molts futbolistes, sembla que no, però n'hi ha molts futbolistes també que tenen els peus a terra i que són gent molt normal. Per desgràcia no sol ser lo comú, però... Mm-hmm. Però sí, sí que passa. I sí, el City també, tot i ser un club en molts diners al banc, una cosa que m'ha causat, diguem, impressió és que intenta ser molt, molt local. Tot i ser un equip tan gran i tindré repercussió a nivell de tot el món i tindré gent com jo, per exemple, que el que faig és dur el Manchester City als aficionats que parlen català o castellà. Tot i això, és un equip molt local i fan moltes activitats en la seva comunitat, en l'àrea de l'estadi, que és on l'àrea es va crear el Manchester City, que ja de per si el Manchester City va sorgir en el segle 1882, pot ser? 1894, una església va crear un camp de futbol per evitar que la gent es passara el dia al pub beguent, i van crear l'equip de futbol com a, diguem, una aportació a la comunitat. A través de l'esport, doncs, anem a tindre una vida millor. Però vaig, això també és un esperit que veig en general en tots els equips anglesos, de Premier, de segona divisió, de tercera divisió, inclús de sèptima divisió, equips que si poden tirar una mà a una associació local ho fan,
que organitzen activitats de tot tipus. N'hi ha un equip, l'FC United of Manchester, per exemple, que farà cosa de 2 mesos, va convidar a Ken Loach perquè parlarà allí a l'estadi. I van estar parlant de futbol, de política, de cine, de televisió, de periodisme, i va ser molt, molt interessant, la veritat. Demanarem al València Club de Futbol o al Llevant Unió Esportiva que ens porten a Ken Loach a la ràdio. Sí. No, vull dir, este tipus d'activitats que són com conferències no van tan lluny del que seria una entrevista en la ràdio. Sí, perquè és que al cap i a la fi el futbol és més que el que... jo crec que és més el que passa fora de la xespa que el que passa dins. El que passa dins són 2 hores a la setmana, 4 hores a la setmana si n'hi ha Copa o n'hi ha competició europea, però tot el que passa fora de la xespa, tot el, pues, les persones, una persona que va a un partit de futbol li pot fàcilment dedicar 7 o 8 hores o 6 hores. Si viu molt a prop o si va directament de sa casa a l'estadi i tornar, doncs seran menys. Però ja hi se creen relacions, se creen amistats i se creen uns vincles que al final són molt més forts que el que passa, que, pues, si entra, jo per exemple, bueno, jo, moltíssima gent que conec, si entra la pilota, ens alegrem moltíssim, però arriba un punt en què t'alegres tant perquè els teus amics la gent que està al teu voltant també s'alegra, que pel fet de que la pilota hagi entrat dins d'una porteria. I per això, jo, bueno, per això crec que el futbol és tan bonic. És una germana, no? És una comunitat. I és realment una part molt important de la identitat de moltes persones. Sí. Bé, avui tenim una entrevista típica, no? Més a prop d'una conversa entre amics que pot ser d'una entrevista usual. Tornem al tema de la tornada de Guardiola a l'equip, no tant per la figura de Guardiola, que tots coneguem que és un referent del futbol, sinó, clar, tu com a responsable de comunicació te toca comunicar totes aquestes coses. Sí. Com va ser el procés, no, de creació del Twitter de la versió en català en valencià, que ja té més seguidors que la versió en valencià del Twitter del València Club de Futbol, per exemple, si sí. No m'equivoque. Sí. Segons va llegir, i crec que fa ja una setmana d'això, crec que fa una setmana ja vau superar el València Club de Futbol. No sabia esta data i no sé consentir-me, en realitat. Però bé. Bé, la idea estava ahí. Vam xerrar, vam veure que era viable i la vam llançar. I l'acollida ha sigut prou bona, com bé dius. Uh-huh. En poques setmanes hem superat, crec que són més de 14.000 seguidors en menys d'un mes. Llavors és molt interessant i sí, la gent és molt activa en realitat també. I... doncs l'opció és, o sea, la idea és anar informant del que va passant a l'equip, fotos, entrevistes, vídeos, no sé, un Twitter normal de qualsevol club de futbol, en realitat. Les activitats són les usuals d'un club de futbol, però suposo que també hi haurà un procés de aclimatació, de seleccionar els continguts o... al ser en els altres comptes, al tindre pàgina web, ens permetís enllaçar a la pàgina web, que és on està la notícia ja més explicada en profunditat, o hi ha un reportatge més que necessita més temps, més una lectura més relaxada, i el tindré per al català només el Twitter, llavors ha de ser tot molt més en el moment. Molt més visual. Clar, molt més visual, exactament, i també de necessitat de ser curt, de resumir molt bé i de dir les coses molt concretament. Això també te permet, no, que els continguts que tu puges en aquesta versió de Twitter siguin totalment diferents als continguts que potser en els comptes dels altres 12 o 13 idiomes estan pujant. I que sempre... Són similars en el sentit de que si cal anunciar un fitxatge, doncs s'anuncia el fitxatge com anunciem en la resta de comptes. Però vaig així. També... És, bueno, si entreu al Twitter ho veureu, és un club que tant el compte anglès com la resta de comptes que interactua molt amb la gent, que donen molta, o sea, donen les opcions de en realitat no dir el que vulguem, però si interactuar amb la gent, fer alguna broma que altra, de fet
en el partit front al Bayern de Múnich, en l'amistós, la interacció entre els dos comptes anglesos va ser molt curiosa, molts gifs i moltes moltes tonteries, en realitat, però està molt graciós. I, com hem dit abans, no? Vosaltres sou una xarxa social que interactua molt amb els vostres seguidors. Els haters i els trolls ja han ensenyat la cameta o encara no han assomat? Sí, sí. Bé, però jo crec que és inevitable i que... És que ho veiem a qualsevol lloc. Qualsevol notícia de qualsevol mitjà, qualsevol tuit de qualsevol persona, diguem, més o menys coneguda... Sempre, si té alguna cosa a veure amb la relació Espanya-Catalunya, sempre crea polèmica i sempre n'hi ha gent amb ganes de crear, pues això, crear polèmica i no sé. Mm-hmm. I diguem que això és l'única polèmica que has tingut, no? Encara no ha sigut molt... No sé, ha sigut molta feina... Mm-hmm. Però molt tranquil, també, en aquest sentit. No han vingut aficionats del United a liar-la ni... No, evidentment, no. Perquè la relació que puga tindre algú que parli castellà o català amb el United i amb el City no és la mateixa que algú que siga de Manchester, que visca en Old Trafford, en el barri d'Old Trafford, i jo sóc del United i el City l'odie, o sóc de l'est de Manchester i el Manchester United l'odie. Evidentment, no és aquesta relació, llavors... En aquest sentit és molt més calmat, molt més tranquil. I molt bé, no? Vull dir, en este Twitter podem trobar tota la informació, exactament la mateixa que hi haurien els altres comptes, encara que d'una forma més visual. I és un projecte que està en marxa des d'esta setmana passada o l'altra, no? Des de mes de juliol. El primer cap de setmana de juliol, sí. Dos, tres setmanes dur. I sí, també... quan la gent va començar a saber que el tipus que duia el Twitter era valencià, era de Silla, diguem, les polèmiques aquestes de català, castellà, Espanya, Catalunya, bé, segueixen, perquè això crec que seguirà sempre fins a que se solucione, però també va començar a interactuar molts valencians i fent moltes bromes. Jo no me crec que el community manager del City en català siga valencià fins a que no diga això va con cagalló per sequia, o crec que va ser Eugeni Alemany. El community manager del City és de Silla, en 4 dies estarà menjant rates fregides. I molt graciós. La veritat és que estàs treballant i evidentment estàs molt ficat en el que estàs fent i de repente trobes algun comentari aixina i està molt, molt graciós. De la mateixa manera que el community manager anglès se posa a fer bromes amb gifs amb el del Bayern de Múnich, tu t'has previst soltar-lo del cagallo per sequia en algun tuit o ho deixem... Ho deixarem per a més avant. Ho deixarem en el calaix de possibles, estaria, no? Estaria molt graciós. El que passa és que, bueno, precisament aquesta frase seria o perquè el City està perdent per golejada i va con cagallo per sequia o... O és l'altre equip el que va con cagalló per sequia i que podria inclús resultar ofensiu, així és que no sé jo si... Però bueno, igual alguna frase, algun comentari... Deixarem caure, molt bé, molt bé. I si no, avisarem a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a que suggerisca expressions. Molt bé, i bé, deixem de banda l'anècdota del Twitter, que la veritat és que ha tingut certa repercussió, no?, arran d'esta notícia del Levante, que també és veritat que estem en estiu. La tasca comunicativa que tu estàs realitzant en este club va més enllà d'això. Sí, clar. Bé, és el que he comentat abans. Preparar reportatges, preparar històries, comentar les notícies que vagin sorgint, lesions, fitxatges... rodes de premsa, també fem, evidentment, prèvies del partit, la crònica del partit, bé, no sé, cobrir la informació del club, bàsicament. Mm-hmm. Dins d'esta tasca, no?, de reportatges i d'això, està previst que se'ns acosti la història del Manchester City als lectors que estem vivint en València o fora d'Anglaterra? O... Sí, jo sempre tracte de fer-ho perquè és el que he comentat abans, la relació d'algú de parlar castellano o de parlar catalana amb el club és molt diferent a algú que és d'allà. Llavors, pues, sempre està interessant comentar anècdotes,
per exemple, juguem contra no sé quin equip, i pues, els jugadors que van jugar en els dos equips, fitxatges entre els dos equips, o partits històrics que han succeït. Pues, quan ens vam enfrontar amb aquest equip, l'any 1963, per exemple, el City va pujar a primera divisió. I, no sé, la idea és apropar el club, evidentment. Uh-huh. I per apropar el club, pues, cal saber lo que és el club i també lo que és Manchester. I el web en valencià ja està previst que es faça o no està previst? O... En principi... Bé, és que en principi anava a ser el Twitter només, però ja veurem. Uh-huh. L'acollida, diguem, la bona acollida permetrà com a mínim que se plantegen noves solucions? Noves solucions i nous problemes, perquè serà més feina també. Llavors, hi haurà que veure com compatibilitzem tot això i si és rentable o no és rentable, però bé, per això tampoc depèn de mi ni sé com anirà l'assumpte. Bé, de moment tenim un Twitter i podem dir que està funcionant a sí. Molt bon ritme. I pel que fa a les xarxes en castellà també participes tu, no? O... Sí, sí, també les duc jo. Bé, sí, bàsicament és el mateix. Apropar el club a la gent, parla espanyola, tant espanyols com llatinoamericans. Clar, això també és una dificultat afegida, no? Perquè estàs dirigint a gent molt, molt més diferent que podria ser una persona de Barcelona o de València. Si clar. Estem parlant d'un oceà pel mig i de contextos culturals i socioeconòmics molt, molt distants. Sí, però el que té el futbol és que aquestes fronteres se les carrega, les trenca. El Manchester City, ara mateix no sé exactament, però crec que són... 5 argentins, 5 o 6 argentins, cinc o sis argentins. Llavors, fa que la gent, Pellegrini quan estava a Xile també, la gent està molt interessada i està molt interessada a saber com li va la seva gent al City i no és complicat per a res. És el que t'he dit abans, el futbol trenca qualsevol... El que podria ser un problema a l'hora d'entendre's o a l'hora de saber com van les coses, com és futbol, i el futbol, diguem, va igual o molt paregut en tots els jocs del món, és més fàcil, és una ferramenta més de comunicació. Uh-huh. I parlant de comunicació, no, com que t'està tocant traduir a gent tan dispar, no? Abans hem comentat els jugadors que n'hi haven a l'equip d'origen, sobretot argentí, i ara el cos tècnic majoritàriament català, En la traducció d'aquest tipus de coses estàs trobant alguna dificultat o algunes qüestions o alguna anècdota, pot ser? No, és... Bueno, he d'anar en compte en la paraula coger, sí. En el Twitter en castellà, perquè en Argentina té un significat diferent que, bé, és tindre sexe amb algú. Sí, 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 ja. I aquesta anècdota crec que la coneguem tots, lo de coger l'autobús i coses així. He d'anar en compte de no dir coge la pelota o... O coses. I ahí quina és l'expressió que utilitzen ells? Toma la pelota, no? No és tomar tampoc. Se hace con el control o, uh-huh. o coses així. El tema és que, clar, al ser Twitter tens una limitació, que són els 140 caràcters. Llavors has de saber jugar. I, bé, però vaja, tampoc és... Una vegada comences ja t'acostumes, ja saps que aquesta paraula no... O, no és que no la puguis dir, però has d'intentar també trobar altres formes de dir-ho, sinònims, però és senzill, tampoc és una... No és molt complicat, tampoc. Mm-hmm. Molt bé, i ja estem acostant-nos, no, al temps límit, ja estem acostant-nos al final del programa. Per acabar, una pregunta, no, ja que t'estàs relacionant amb gent tan coneguda, la teva relació amb Pellegrini o amb Guardiola, com ha sigut? Bé, a Guardiola encara no el conec i Pellegrini coincidia en ell en les rodes de premsa. Uh-huh. I arribava a la sala de premsa, hola, com ha anat el dia, bé, tal, i a treballar. Uh-huh. Tampoc és... També és veritat, no?, que com suposo que Pellegrini parlaria anglès molt bé, Guardiola ja sabem que sí, no, ahí tampoc fa falta molta traducció. No. Llavors, bueno, fa falta traducció perquè al arribar... a anar mitjans espanyols o sud-americans que venien abans també, sí que fa falta. Bàsicament perquè la resta de periodistes s'enteren del que està passant i de més, però no, no,
no és molt complicat, tampoc. I pel que fa als jugadors, n'hi ha algun jugador que necessite més de la teva ajuda? O és informació confidencial i no es pot dir? O... No, no, tampoc... se... Tampoc és que tinguin un nivell brutal d'anglès, però tampoc me solen reclamar molt. Se solen apanyar ells. Molt bé. I bé, si voleu, així podem deixar l'entrevista, no, Xavi? Moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. Gràcies per convidar-me. I ja saps que tens la porta oberta d'este programa. Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.